De totes les maneres possibles que es puguin imaginar un joc d'escacs, el trobaran a la col·lecció del jove Mateu Falguera i la seva família. Vam començar fa 2 anys, quan va veure que una família tenia una col·lecció d'escacs, i li vaig preguntar al meu pare a veure si podíem començar a fer col·lecció, i ell va accedir. Qui li diria al Mateu de fa 2 anys que acabaria tenint més de 200 jocs d'escacs diferents d'una vintena de països i de diferents èpoques? Els més valuosos per mi serien un que és el Barleycorn, que és un joc d'escacs molt antic, del 1820, i que és pre-Stoughton, de forma que les figures no estan d'una forma estipulada. De curiós en tenim un que és molt especial, que és de la Polinèsia, que el disseny el va fer un tatuador i després una empresa el va posar en pràctica. I també un altre molt curiós, i que a part és molt valuós, és un del 1929, que és un escacs català, que només el podeu trobar al Museu Nacional, i hi ha una empresa a la Índia que fa rèpliques. Des de Miralcamp, cada any per la Festa Major ofereixen una exposició d'algun veí i aquest any ha estat el torn dels escacs. Hem quedat gratament sorpresos de lo que tenien, no? I de la gent que ha arribat a vindre. Vull dir, aquests dies de la Festa Major que ha estat oberta, passaves per aquí, sempre hi havia gent. El jove jugador del Club Escacs Mollerussa ja té al cap el seu pròxim moviment, però la partida ja l'ha guanyat per l'afició que comparteix amb la seva família i perquè, tot i tenir jocs d'arreu, el més especial l'han trobat ben a prop de casa.